Després de passar la quarantena entre els indis Tarambuki, he après a posar les agulles amb sarbatana. Us faré una demostració. Ara tenim el problema que la meva saliva va més lluny de lo normal. Estic arreglant-ho, però de moment ja podeu venir a la consulta. Amics de Thai Massage, no em vull enrotllar. Tornem. Tornem parcialment. Tornem amb seguretat, tornem amb desinfecció, tornem amb disposables d'un sol ús i aquest cop amb camilla, ja que fins que no passem a la fase 3, de moment farem massatges d'una hora, acupuntura, descontracturant, el més urgent que necessiteu. Moltes gràcies, us espero molt aviat. La consulta ara mateix està muntada d'aquesta manera, amb una camilla, paper d'un sol ús per cada pacient, desinfectant i l'únic imprescindible que necessitem per cada sessió.